Hola, sóc l'Àlex Costa. Soc professor de ioga, del taller de ioga i també d'aquest canal de YouTube. Tenia 18 anys quan vaig començar a rebre classes de ioga. I és des de llavors que no ho he deixat, que sempre ha estat el ioga formant part de la meva vida, amb autopràctica. I doncs va ser l'any 2000 que vaig decidir fer la formació d'instructors de ioga. Va ser a l'escola Sadhana, amb el Carlos Fiel i el Julián Peragón. I després vaig tindre la immensa sort de poder seguir al costat de Julián Peragón amb l'escola Yoga Síntesis com a col·laborador, com a formador d'instructors de ioga. Després vam crear aquest espai, el taller de ioga, i des del qual hem impulsat ara aquest nou projecte que és el canal de YouTube. Per mi, el ioga engloba tots els aspectes de la vida, des d'una ètica cap a un mateix i cap a la societat, fins a tot un camí de cuidar el cos, de cuidar la ment i, per què no, de cuidar l'esperit. Utilitzem els fonaments del ioga, els textos antics, els Yoga Sutras, com a base del nostre programa. A partir d'aquí procurem també que no falti tots els aspectes del ioga que puguin associar-se, que puguin adaptar-se a la vida diària, a la vida quotidiana. Pensem que és clau que no sols quedi la pràctica de ioga aquí sobre el coixí, sobre l'estora. En definitiva, que la pràctica ens porti a ser millors persones.